Després de les generals, ara és el moment de defensar Barcelona. El proper 26 de maig estem convocats a les eleccions municipals i la teva participació serà imprescindible, serà més important que mai, perquè ho hem dit molts cops, però cal tornar-ho a repetir. Nosaltres no tenim els grans mitjans de comunicació, no tenim relacions amb les grans corporacions, no tenim amistat amb les elites de tota la vida. Nosaltres només tenim la força de la gent comuna, la gent com tu i com jo. En els darrers mesos ja són centenars de persones noves que s'han acostat i s'han apuntat per fer possible aquesta nova victòria de la gent comuna el 26 de maig. Com ho pots fer? És molt senzill. Pots fer-ho presencialment, parlant amb els teus veïns i veïnes, carrer a carrer, porta a porta. De fet, portem ja més de 20.000 portes que hem visitat i han de ser moltíssimes més. També ho pots fer a través de les xarxes socials, a través de WhatsApp. Apunta't a la web. Et contactarem, et convidarem a un acte de campanya i estic convençuda que voldràs repetir. Perquè no hi ha res més il·lusionant que tornar a guanyar Barcelona per la seva gent, perquè volem seguir transformant Barcelona, perquè volem consolidar les polítiques valentes i de canvi, perquè volem guanyar el futur. I només ho podrem fer amb tu, junts i juntes.